el partit, ells han sortit molt ficats. El primer quart han jugat molt físic i amb molt d'encert. Nosaltres hem jugat molt tous i ens ha costat molt. Ens hem anat 16 punts a baix. I allà hem recuperat una mica les sensacions, hem vist que anava el partit, hem reaccionat i hem pogut tancar la primera part amb una diferència bona per nosaltres, vist el que havíem vist fins a aquell moment. El tercer quart jo crec que hem jugat bé, hem portat el ritme, el control i hem millorat en defensa. I jo crec que hem jugat la segona part molt bona i sempre queda una mica el mal gust ja de l'últim minut i mig, 2 minuts que hem perdut el control i s'han començat a notar 3 punts i a notar gastes fàcils i altra vegada hem tingut a patir, no? Però per l'altra banda jo crec que hem fet un bon partit, hem recuperat sensacions durant el partit també, és a dir, que un partit que pintava bastant negre, hem sigut capaços de jugar bé, jugar molt bé i repeteixo, aquests minuts finals que queden com a taca i aquest mal gust que deixa una mica el vestidor com si no haguessis guanyat, no? Entres al vestidor i tothom era una mica preocupat i això és bona senyal de cara a altres situacions o altres dies que puguem trobar-nos i que tampoc és la primera vegada que això succeeix. En definitiva, hem fet ja, per acabar, jo crec que hem fet un partit bo, de menys a més, i quan hem reaccionat jo crec que hem treballat bé a darrere i hem estat encertats, hem aconseguit fer 52 punts a la segona part, davant d'un equip molt estructurat i estic content per el resultat, molt important per nosaltres. Robert? Primera part, començant pel final, nosaltres hem tirat 26 tirs a la cistella, és cert que hem tirat alguns tirs lliures més que ells perquè ells no ens han donat bàsquets i ells han fet 40. Això només es fan pèrdues i sobretot en rebots. Han agafat 8 rebots d'atac, al final 15 ens ha castigat més de l'habitual, però fa una part del que és una mica el que anava al partit. És a dir, quan et dediques a mirar com un jugador tira, el normal és que ells estan molt preparats per això i t'agafin el rebot. Hem tingut molts problemes d'atenció amb aquest concepte i a la segona ho hem mig arreglat. La jugada final, l'àrbit diu que s'havia escapat el xiulet i com la pilota la tenien ells, ha sigut pilota d'ells. Consideracions a part, si es falta l'un, falta l'altre, això ja no sé ni què ensenyar als àrbitres. La primera volta en la qual, a nivell de resultats, de forma primer anàlisi així molt general, diria que amb 8-9 hem estat sòlids a casa, amb una derrota a la pròrroga amb la Valladolid i la del Barça, hem estat bé a casa, jo crec que fem molts punts, quasi 90 de mitja i tal, i després un altre equip a fora, davant d'equips de la part de dalt. Només el primer partit amb l'Icaja vam competir, després vam guanyar el camp de dalt del Fuenlabrada i la resta, la veritat és que han sigut ensopegades o ens han castigat fort perquè no hem estat al nivell, o no el tenim, o no hem estat al nivell que requereix en cada partit d'aquests. També han sigut 6 equips que estan a la part de la classificació, és a dir, hem jugat contra, jo crec que tots els que van a dalt, comencem a tirar, a mirar, hem jugat a casa dels 6 primers a lo millor. No hem sigut capaços d'estar a aquest nivell i a nivell de joc espero que ens farà falta millorar, ser més consistents a fora i ens toca una segona volta a l'inrevés d'equips de la parada a casa i de la nostra lliga a fora, amb la qual depèn com estiguis tu, és bo o és perillós, perquè si et sembla una dinàmica bona tens opció de fer coses, també pot anar a l'inrevés. Els equips cada vegada jo crec que serà més difícil venir a fora i
les de dalt perden un poc. És a dir que, de totes formes, per acabar, sí que és cert que l'equip ha estat irregular, amb molt bons moments que hem fet i altres molt dolents.